parlava diversos idiomes i hem començat una tertúlia d'anglès, després una de francès, una altra d'italià i així vaig conèixer molta gent. A vegades he demanat, sobretot bueno, per feines de costura, per exemple, que és una cosa que no se'n dona bé, doncs sí. El que jo he ofert no em telefonen, no m'ho demanen, però en canvi sí que he fet amb les tertúlies dels idiomes, d'italià, de francès i d'anglès, doncs he col·laborat amb altres persones de Banc del Temps d'una manera molt agradable. Cada viernes, hace poco, he tenido una persona que es socia vuestra del Banco del Buen Tiempo que m'ha estat dando clases de catalán. A vegades, a estones, acompanyo la gent al metge, els aconsello coses de salut. Jo sóc infermera, bueno, ara no treballo d'infermera, però en sé una mica. Totes les àrees que cobreixen d'intercanvi, de col·laboració, de cooperació, cada vegada basta un ventall més ampli d'iniciatives, de serveis, d'intercanvi, que va des d'acompanyaments, des de tallers, des de flors, des de tallers de conversa.